S'anomena verni a una matèria que a vegades trobes aïllada a la roca i que és fosca i pastosa, enganxosa, i que perfectament podria formar part d'aquella mateixa roca, però en estat fluid. En veritat, però, verni és petroli i és una matèria que ve de mar. Moltes vegades resulta d'una negligència per part de vaixells petroliers en netejar les seves bodegues en alta mar. Verni és també el combustible d'un sistema que procura la productivitat enfront de la reproductivitat i cura. I de cura també és el que es tracta aquí a l'exposició Verni. Cura per uns materials com és l'oli de motor o el vidre, que tenen una gran potencialitat d'accident. El vidre es percep com una matèria fràgil, vulnerable, i és precisament tota aquesta fragilitat el que ens violenta, perquè ens interpel·la a tenir-ne cura i anar alerta. I l'oli de motor també com a residu conté tota aquesta toxicitat i tota aquesta capacitat de desbordar, d'atacar, d'enganxar-se. I és precisament amb aquesta possibilitat d'accident en què també es treballa en aquest projecte. Verni també és un paisatge, és un territori, és un ecosistema que, tot i semblar escèptic, l'empremta humana hi és molt present. Hi és molt present en quant a materials, com l'oli de motor, com a residu, i després també com a forma del vidre. En aquest cas és el vidre bufat, que evidentment té l'empremta humana en quant a l'anada a insuflar l'aire. Els resultes d'això es presenten un seguit de formes que són orgàniques, que remeten a membres, a budells. També és important dir que en aquest projecte de materials hiperfràgils molt exposats a l'esdeveniment, el que pugui succeir aquí en sala, s'han pres com un seguit de mesures, de protocols, de materials, de tecnologies diverses per assumir tot el que aquest desastre de transformació de la matèria en quant a accident es refereix, de desbordament dels líquids o de trencament del vidre. L'accident és quelcom que es projecta en un futur i que modula també la conducta en com t'apropes. És aquesta aproximació també canviada del cos, fins i tot de la circulació entorn de les peces que provoca el material. I és aquesta potència també del material que vull fer present.